caminant, he fet 13 vegades amb aquests 16 anys, i, però l'important són els quilòmetres, porto més de 9.000 quilòmetres del Camí de Sant Jaume. Amb pas lleuger i una actitud més que positiva, en Jaume enfila un dels camins de Collserola, una sortida que fa habitualment per mantenir-se en forma i continuar assaborint l'experiència del pelegrinatge. L'afició de caminar la du arrelada des de ben petit i ara amb 80 anys, però amb més temps lliure que mai, s'ha proposat aprofitar cada minut fent activitats que l'omplen i el fan créixer encara més com a persona. Després de 16 anys de jubilat em dono compte que cada vegada el temps se m'acaba més. Per això camino, per això faig esquí, he fet escalada, he fet submarinisme, he fet baixada de canons, que és molt bonic. Ell és un dels quatre barcelonins finalistes de la segona edició del Premi Vida Activa de la Caixa, que reconeix el paper actiu de la gent gran a la societat. La Montserrat, de 85 anys, és una altra guardonada. Amb l'edat no li ha minvat l'empenta, sinó al contrari. En els darrers 10 anys s'ha tret el títol d'Humanitats i ha publicat 3 llibres, un d'ells per reflexionar sobre la bellesa. Acceptar cada dia, millor dit, cada moment, l'estat i les possibilitats que tinc. I punt, com diuen ara. Amb el que la persona gran sent una mica d'afició, intensificar-ho, no deixar-ho, no dir ja sóc gran, no val la pena, seiem i em vindran a veure, no. Perquè al final és una vida grisa, una vida monòtona. Fer les coses a fons, que llavors et dona un goig. Avui dia continua oferint conferències i també escriu un blog, a més de visitar de tant en tant les seves amistats. No concep estar tancada a casa sense fer res, ni tampoc ara, quan nota que les forces li comencen a flaquejar.